La jornada d'avui, eh, de fet, l'hem organitzat en el marc d'aquest projecte, com hem dit abans, i de fet eh, el projecte era evident que s'havia de presentar. El, ho farem dos dels, eh, dels coordinadors del projecte, en Marcel Mauri i jo mateix. Eh, com he dit abans, la, la tercera, la Cristina eh, Perales, està malalta i no pot ser entre nosaltres, per tant... Eh, bé, ella també hi ha participat, però però no, no, ens pot, no ens pot ajudar. Contextualitzaré una mica la, aquesta recerca. Abans d'entrar-hi fons que l'explicarem intentarem intentarem perdoneu intentarem explicar el conjunt de les 150 pàgines que té amb 20 diapositives d'aquest programa que, que fa uns anys que ens acompanya el PowerPoint Uh, i que moltes vegades uh, té el perill de, de la simplificació, però intentarem que no sigui així en aquest cas. Uh, dèiem que contextualitzarem una mica el grup de recerca de comunicació política uh, Mitjans i Democràcia, ha nascut fa molt poc, però fa temps que ja té projectes i, i ara um, és, un, és un grup que, que ha anat, uh, ha anat uh, adquirint projectes Eh, diguéssim, de, de diferents eh, persones que, que, que estàvem a, a, aquí. No? Però el Departament de Comunicació té una certa tradició, tant el grup eh, Unica com el grup GRP, amb temes de comunicació política, amb, fins i tot en estudiar temes de la, de la transició, de la transició política espanyola, i en aquest cas hi ha gent que parla de transició política catalana. I alguns dels investigadors d'aquí de, a la casa deia que en algun moment s'havia d'estudiar de, eh, eh, què passava amb el procés català, eh, també des del punt de vista de la comunicació. I el Marcel, la Cristina i jo doncs, ens va semblar que una de les idees que podia ser interessant era estudiar el context polític internacional. I per fer-ho vam anar a buscar gent que ja estudiava aquestes coses i que hi entén molt, com el Cristòleg, per exemple, i, i vam intentar buscar gent doncs que eh, tingués una perspectiva internacional o fossin internacionals. El mateix Cris però per exemple la Rita Luís que ens ha ajudat ens va ajudar a estudiar els eh, diaris eh, brasileix ella és portuguesa. La Hilaria de Bonito que ens ha, eh, va fer l'anàlisi dels diaris eh, italians la eh, Ludi eh, Tuberez, que ens ha fet eh, és una professora de Poitiers. Ens ha fet l'anàlisi dels diaris eh, Angles, eh, francesos, perdoneu, o l'Eva Bitlet, que és una polonesa, que sap rus i que ha fet l'anàlisi dels diaris eh, russos. Per tant, hem intentat confegir un, uh, un equip d'investigació uh, força ampli i que hi hagués uh, persones de, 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 de diferents països que ens ajudessin a analitzar, a fer l'anàlisi d'aquests uh, diaris internacionals. També, com podeu veure, i per no deixar-me ningú, Uh, també en l'equip hi ha hagut eh, uh, altra gent, com la Mònica Terribas, el Ricard Gili, l'Albert Mercader, la Gemma Palà i el Guillem Suau, que estan aquí, la Rosa de les Neus Marcos, eh, etc etc. Per tant, aquesta és una mica la idea, però això és, diguéssim, explicar al final, perquè al principi, ara en parlarem una mica amb el Marcel, eh, uh, va costar molt trobar la fórmula eh, uh, de finançament d'aquest projecte. Vem anar a veure eh, uh, a força d'apartaments de la Generalitat. Uh, vam trucar força, força portes, però uh, ho vam fer en una època on no hi havia diners, no? I tothom ens va dir que que sí que teníem una bona idea, que s'havia d'estudiar. Jo crec que no només s'ha d'estudiar, diguéssim, el procés polític català, sinó que Catalunya hauria de tenir uh, un observatori Uh, per saber uh, què diu la premsa de coses tan importants com, per exemple, el turisme de sol i platja, no? pot interessar, per exemple, molt la Diputació de Girona, per posar un exemple, o què passa amb, amb temes econòmics d'exportació agroalimentària, que podrien interessar molt els de Lleida, per exemple. No? Tot això jo crec que uh, algú s'ho hauria de preguntar i, i probablement hauríem de fer per maneres de que, de que això sortís. No? Vam presentar, de fet, aquest projecte i, i va costar molt que s'acceptés l'observatori i, per tant, vam pensar que potser havíem tirat massa amunt i vam baixar una mica i vam dir doncs només farem una recerca i en aquest cas és, és aquesta recerca que, que avui presentem. Uh, bé, no, no m'extenc no no més, uh, entrem a, a explicar-la concretament la recerca. De fet, hem fet una, una cobertura informativa del, del procés català, del procés sobiranista, durant cinc anys, a eh, la premsa, diguéssim, internacional, i en diferents gèneres, tant gèneres d'opinió com d'informació i també d'interpretació. Eh, la idea nostra era que eh, això es fes des d'una de, eh, data clau, que avui fa set anys, no sé si sabeu que avui és el dia que va sortir la sentència del Tribunal Constitucional. No va ser el dia dels cigars, eh? va ser el dia que es va fer pública la, la sentència, el 27 de juny del 2010, eh? en la que s'anul·lava, diguéssim, el, eh, bastants dels articles de l'Estatut aprovat al Parlament de Catalunya eh? i que havia estat refrendat per la població catalana i que havia guanyat per una majoria, com bé sabeu. No, cre no crec que calgui contextualitzar massa, però crec que és interessant dir-ho. No? Aleshores, eh, si recordeu, eh, perquè com abans deia el secretari del, Di del Diplocat, eh, cada vegada eh, la cosa va més de pressa no? i els fets, com que s'esdevenen molt ràpid, a vegades es perd la perspectiva històrica, per tant, si recordeu, Uh, aquesta sentència va anar precedida d'una gran manifestació el 10 de juliol del 2010, val? que va ser la primera, no la més important, però sí la primera que es considera una de les manifestacions de, propers, de protesta més importants de la societat civil catalana. En, uh, diguéssim, uh, en desacord amb, amb aquesta uh, sentència del Tribunal Constitucional. Doncs bé, vam considerar que aquesta era una data clau i vam començar a fer la recerca en aquesta data fins al 27 de setembre del 2015. És a dir, hem allargat la eh, recerca durant aquests cinc anys i ho hem fet, a, a, com us deia, a diferent premsa internacional, que és aquesta d'aquí. Vam agafar i inicialment vam pensar que havíem de fer una recerca que havia d'incloure el G7 més Rússia i tots els BRICS, és a dir, tots els països que formen part del de que se'n denomina els països eh, eh, en, en desenvolupament no? o, o, o amb, o amb, o amb, amb força, amb, amb unes vies de desenvolupament importants. Eh, què ens va passar? Ens va passar que ens van donar el projecte l'Institut d'Estudis de l'Autogovern però eh, Execuo amb un altre amb un altre grup de recerca i per tant ens van reduir el pressupost. Eh? Dit clar, dit clarament i per tant no vam poder fer tot allò que havíem planificat i ens vam quedar amb el G7 eh, eh, més Rússia eh, però hi vam i vam treure els diaris del Japó i dels BRICS eh, bàsicament vam fer eh, Cana eh, Brasil. Eh? Per tant eh, les raons pressupostàries van fer que el projecte quedés Eh, més acotat eh, com podeu veure vam analitzar dos diaris de cada eh, hem analitzat dos diaris de cada de cada un dels països d'aquests vuit països d'Estats Units del Regne Unit d'Alemanya Itàlia França Rússia Canadà i Brasil ja els podeu veure no cal que no cal que el reiteri vam considerar que havíem d'escollir i això jo crec que és important eh, creiem que és important havíem d'escollir no només una qüestió de tiratge o no només eh, no s'havia d'escollir el diari per una qüestió, diguéssim, eh, merament quantitativa, sinó des d'un punt de vista ideològic, era, eh, que, que ens, que, què podia passar si analitzàvem eh, un diari, eh, diguéssim, més conservador i un diari eh, denominat més progressista. I vam, vam fer aquesta, aquesta tria. Si vols tirar, tu. Sí. El, plantejament inicial que té, que aquesta recerca es basa en, això, en, diverses hipòtesis que, que després algunes d'elles, al final ho explicarem, ens han, han estat refutades, algunes d'elles han, estat, han estat confirmades. com podeu llegir, la primera hipòtesi de treball que ens plantejava era que els conflictes tematitzats per la premsa coincideixen amb les posicions i ideologies esquerra-dreta que tenen cadascun dels mitjans analitzats. Uh, després també tenia com a hipòtesi que la premsa estrangera quedava alineada en l'argumentari polític del govern de l'estat espanyol i dels principals grups de l'oposició al Congrés dels Diputats, i que uh, la visió que té la premsa internacional sobre, el, sobre aquest conflicte entre Catalunya i Espanya uh, se simplifica Uh, i s'intenta homogeneitzar en aquest encaix entre Catalunya i l'estat espanyol uh, perquè, en aquesta hipòtesi que plantejàvem, com deia, el catalisme ten té escassa presència en els mitjans estranyos. A partir d'aquí, els objectius que, que ha perseguit uh, aquest estudi, que una mica en Carles ja els, uh, ja els explicava, uh, se centren en bàsicament conèixer quina presència i repercussió té la política catalana a escala internacional. Si bé és veritat que aquest projecte està basat en, en, aquests, en aquests cinc anys, des del 10 de juliol, des del 28 de juny del 2010 fins a les eleccions del 27 de setembre de 2015, és cert, com explicava en Carles, que el que ens agradaria és posar les llums llargues i, per tant, que no només fos amb, amb aquesta qüestió que és evident que és la que té més eh, presència en aquests darrers anys pel que fa a, la, a Catalunya en els vídeos internacionals, sinó que el que entenem és que el que seria interessant és poder fer aquesta, aquest monitoratge de la, del que s'explica de Catalunya, del que s'explica de Barcelona, arreu del món, a través de les principals capçaleres. En tot cas, aquí sí que evidentment aquesta, aquesta recerca estava centrada en aquest objectiu de la presència i repercussió de la política catalana a escala internacional, um, intentant veure quin eren, en quins marcs informatius, en quines temàtiques, en quins arguments eh, es construeix eh, aquest relat sobre allò que ha esdevingut a Catalunya en aquests darrers anys, i també detectar semblances, variacions i tendències en el tractament informatiu eh, que s'ofereix en cadascun d'aquests eh, països a través dels mitjans que s'han estudiat en cadascun d'aquests països. Per tant, també ens ha, ens ha interessat veure, i en aquest sentit hi ha algunes conclusions que són rellevants, eh, en quina mesura el tractament internacional que es fa d'allò que succeeix a Catalunya en els darrers anys eh, és diferent tant per l'eix dret-esquerra depenent del mitjà de comunicació, com explicava en Carles, en cadascun dels països s'han agafat dos mitjans de comunicació intentant que, que que expliquessin les diverses ideologies o, o, els diversos, o, que, o que reflectissin aquest és ideològic dret esquerre en cadascun d'aquests països, però per altra banda també ens hem, hem interessat veure uh, en quins països eh, uh, quins, uh, els temes allò que ha succeït a Catalunya han tingut més o menys rellevància depenent doncs, de, dels diversos factors, ja siguin de proximitat o d'altres factors de, que, poden, que poden haver incidit en aquesta major, major presència o menor presència en, de la temàtica catalana. Sí. Eh, per, per, per portar a terme aquesta recerca, uh, eh, com dèiem abans, ens ho hem plantejat, diguéssim, des d'una perspectiva que ens ajudés a interpretar, a veure sobretot els marcs. No? I aleshores, eh, la metodologia que ens permetia fer això era la del frame, frame analysis, framing analysis, i vam intentar fer eh, uh, anàlisi dels diferents eh, uh, frames genèrics i frames específics. No, ara no, no ens eh, uh, aturarem a explicar-ho tot, la memòria que té 150 pàgines, eh, uh, a partir del, del dia que la lliurem, que és divendres, eh, uh, serà pública, crec que jo, eh, uh, i aleshores, doncs, si algú està interessat, ho farem. També vam fer anàlisi de fons i actors, és a dir, uh, quines fonts utilitzaven els periodistes o utilitzen els periodistes internacionals uh, per informar-se, i quins actors eh, eh, diguéssim són rellevants o són citats en les seves cròniques i després també vam fer una mica d'anàlisi del discurs és a dir, no només vam fer Eh, eh, no només vam interpretar eh, els marcs a partir dels quals s'informa, sinó també eh, vam aprofundir una mica en l'anàlisi de cada una de les cròniques, especialment en els articles d'opinió. De, I després vam fer recerca etnogràfica, que creiem que, que és interessant. Moltes vegades des de la comunicació, eh, des de l'àmbit de la comunicació, fem recerques en les quals estudiem un discurs i ens perdem Uh, diguéssim, uh, només en, en, en l'estudi del contingut d'aquell discurs, però en canvi aquell, aquell article o aquella crònica o aquella peça informativa de televisió ha estat elaborada en un context que si no entrevistem el seu autor difícilment podrem conèixer. Aleshores ens va semblar interessant fer diferents uh, entrevistes en profunditat a uh, quatre uh, corresponsals estrangers Uh, que uh, tenen uh, diguéssim, la, la finalitat de cobrir la informació al uh, uh, conjunt d'Espanya i, per tant, uh, uh, també tot el contenciós uh, polític entre, entre Catalunya i Espanya. Uh, aquesta va ser una feina que ens ha donat un, un bon resultat, uh, que ha fet en Cristoloc i que crec que ens ajudarà, com veureu, a interpretar algunes dades que, que són interessants i que hem posat també en les conclusions. Uh, bé, això són els diferents uh, esdeveniments analitzats. Nosaltres hem intentat escollir els principals esdeveniments durant, durant aquests cinc anys. No tot el que sortia era útil i, per tant, creiem que hi havia momentums, no? hi havia uh, uh, alguns uh, dies assenyalats en els quals uh, havíem de fer una un especial èmfasi a l'hora d'analitzar. Bé, ho, ho teniu aquí. Eh, no ens estendrem per no, per no ser pesats, però la idea era que havíem de fer cates, havíem de fer una tria de tot el que era el, els, eh, diguéssim, els esdeveniments més importants eh, i la cobertura d'aquests eh, d'aquests esdeveniments per part de la premsa internacional. Venem els resultats, eh, jo us en diré alguns, el Marcel els altres. Eh, en total eh, s'han analitzat eh, més de 300 peces periodístiques eh, i aquestes eh, peces, eh, com podeu veure, tenen eh, un reflex eh, molt quantitatiu. Això és molt simple, és bàsicament perquè amb una imatge es pugui observar com són els diaris italians, els francesos i eh, alguns anglesos els que destinen eh, més eh, diguéssim, més recursos o destinen més, tenen més interès eh, pel que és eh, el, el conflicte eh, polític entre Catalunya i Espanya. De fet, el, el que més és el Corriere de la Sera, eh, el, el, segon és el diari Le Figaro i el, el The Guardian és eh, el tercer diari diguéssim que més cobertura, però insisteixo, això només és una, una dada quantitativa, eh, que no diu res més que, que hi dediquen eh, allò espai en els seus eh, mitjans de comunicació. I com podeu veure també, els diaris eh, canadencs i els diaris russos són els que menys interès tenen eh, pel tema català. També algun de brasiler que podrien estar situats en una línia intermitja. I sorprèn si us hi fixeu una dada que és la del Washington Post que durant aquests cinc anys només ha dedicat nou eh, peces durant aquest període estudiat. Nou peces al cas eh, que ens ocupa. Si sí, mirem aquest, el, el, de, de les, dels temes de les cates que hem fet de cadascun dels moments en aquests sis anys generalitzats el que podem veure és una primera conclusió, que abans en Carles l'avançava, que és que el lloc que realment pren més rellevància no són tant les manifestacions, sinó eh, aquells actes institucionalitzats, o sigui, les eleccions, en aquest cas també la consulta, a eh, la consulta del 2014. De fet, i això també ho veiem, s'ha vist a l'hora de fer aquestes entrevistes en profunditat, els propis corresponsals expliquen que més enllà de la primera manifestació Uh, en cas del 2012, de l'11 de setembre. A partir d'aquí, la resta de manifestacions ja s'han vist com un element repetitiu, que aporten poc valor informatiu uh, i que, per tant, no hi ha res de rellevant, res de novedors que permeti als mitjans de comunicació poder-se explicar. En canvi, és evident, segons aquesta visió i també segons les, les dades que veiem, que aquells processos electorals, tant el 2010 com el 2012, perdó, tant el 2012 com el 2014 com el 2015, eh, les dues eleccions i, i la consulta popular del 9 de novembre, doncs aquests sí que són aquells elements que susciten major interès eh, perquè, eh, evidentment, doncs, comporten en el cas del 9 de novembre, un element que era, que era i en el cas de les eleccions, uns resultats que evidentment doncs, són contrastables i a partir d'aquí se'n poden extreure conclusions. No tant, com dèiem, amb les manifestacions, més enllà de la, de la primera que es, va, que es va realitzar. Pel que fa a les fonts que s'han utilitzat, majoritàriament veiem que, que ha estat el món acadèmic, eh, sobretot eh, els professors de Ciències Polítiques, eh, de Dret i d'Economia, aquells que han estat utilitzats com a fonts principals a l'hora d'elaborar aquestes peces per part dels mitjans de comunicació internacionals. També els mitjans de comunicació, també eh, periodistes, sobretot dels diaris del País i del Mundo, eh, han estat els principals eh, actors o fons, en aquest cas eh, consultats per aquests mitjans internacionals a l'hora d'elaborar les seves peces, i en tercera posició els sectors financers. En canvi, això contrasta, això contrasta, no, això corrobora el que estàvem dient, eh, aquells actors de la societat civil catalana, ja siguin independentistes o no independentistes que han propiciat les diverses mobilitzacions, doncs han tingut una presència en amb la, la premsa internacional molt escassa, en, pel que fa doncs a, a ser tingudes en compte com a com a fons. Si us sembla, passem a les a les conclusions, algunes de les quals doncs ja ja les les hem avançat algunes d'elles i altres doncs us les us les anem explicant. Um, per una qüestió segurament de, de proximitat, uh, el que trobem és que són els diaris europeus, uh, els italians, el Regne Unit, Alemanya i França, els que amb més cobertura han destinat uh, en el procés polític català d'aquests últims anys. En concret, els italians, uh, com el Corriere, uh, l'anglès de Guardian, Le Figaro i Le Monde, els francesos, com explicàvem aquell gràfic que ara veieu, són aquells que, que han donat um, una cobertura més, més àmplia a, a, allò que ha succeït a Catalunya o que està succeint a Catalunya en aquests, en aquests darrers anys. Um, com dèiem ara, eh? quan més institucional és el fet que succeeix, més atenció, uh, més atenció mediàtica per part d'aquests mitjans té, i quan menys institucional és o quan més repetitiu, com en el cas de les manifestacions, Uh, reben un tracte que ha anat de major a menor clarament. Eh? Ha estat un tracte doncs, uh, amb més interès en les primeres manifestacions, allò que va sorprendre, que, no, que per inesperat, um, però a partir d'aquí doncs, el, aquest grau d'interès pel que fa a, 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 allò que estava succeint a, a, organitzat des, des, de la societat civil doncs, ha tingut una rellevància menys important. Això lligarà també amb una conclusió que explicarem més endavant, que en aquest sentit, ha estat un procés que, si ho haguéssim de definir a grans trets, tot i que ha anat variant en els darrers anys, però sí que hi ha hagut una visió internacional, en molts casos, d'una eh, una certa instrumentalització per part d'alguns actors polítics catalans, eh, que la premsa internacional ha vingut a dir eh, que tant les mobilitzacions al carrer com el procés polític en general s'ha doncs, eh, utilitzat per part de, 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 de la classe política catalana eh, per tal de, de justificar alguns, eh, uh, alguns moviments polítics. En aquest sentit, doncs, fins i tot es parla d'oportunisme. Um, hi, hi ha una, hi ha una, en, en aquesta línia hi ha una dada també pel que fa a aquesta atenció que, que explicava el Marcel, que és que moltes vegades la percepció, fins i tot en, el, en algun moment els membres de l'equip, quan, quan traiem aquesta conclusió, no, ens, ens sorprenia, eh, perquè eh, la percepció en l'imaginari col·lectiu català és que les manifestacions de l'11 de setembre, i això jo crec que hi contribueixen molts digitals, no? sobretot els mitjans digitals eh, catalans, eh, o millor dit, eh, editats o fets des de Barcelona, eh, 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 diguéssim, donen eh, com si eh, pràcticament no es parlés de res més en la premsa internacional que aquella manifestació. És a dir, una mica la percepció és de que es fan peces no? des d'alguns mitjans dient la cobertura internacional de la manifestació de l'11 de setembre ha estat seguida arreu del món com si pràcticament no es publiqués res més. I això, aquest estudi ens ha permès veure que això no és així. És a dir, que sí, es publiquen fotografies, com abans explicava el secretari del Diplocat, però que es publiquen les fotografies a la pàgina web i poca cosa més. És a dir, és diguéssim cridener des del punt de vista de la imatge, veure eh, centenars de milers de persones al carrer amb banderes i amb to festiu. però això no, no, no passa d'aquí i diguéssim té una repercussió bastant limitada. El que en el cas sí que veiem que segurament és un, és un, un èxit eh, d'aquest relat internacional que s'ha que s'ha fet des de, des de Catalunya o des del sobiranisme català és que és evident que la premsa internacional veu aquesta, allò que ha succeït, ha succeït els darrers anys com un conflicte, hi ha un enquadrament de conflicte um, que està centralitzat entre un xoc entre el govern de l'estat espanyol i el govern de, de la Generalitat de Catalunya i, sobretot, representat a través de dues figures, com són la Mariano Rajoy i l'Artur la, Mas. És cert que la imatge internacional, o si més no la que hem pogut recollir en aquest estudi, pel que fa a la imatge del president de la Generalitat, l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, uh, en aquest sentit no és uh, excessivament positiva. Són pocs els mitjans que... Uh, que remarquen una imatge positiva del president de la Generalitat i, en aquest cas, més aviat, doncs, la imatge que donen d'ell és d'una persona no independentista que, per, una, per oportunisme, es passa a, a l'independentisme. Això es va matisant en, en, els darrers, en els darrers anys, però sí que és cert que, si més no al principi, aquesta imatge és molt, molt clara. Un segon element important, un segon enquadrament eh, que presenten els mitjans és el de la, la situació econòmica la tesi vindria a ser defensada per la majoria de mitjans i que preocupa, a més a més, la majoria de mitjans és que la situació de crisi econòmica el que fa és un incre... el que provoca és un increment de l'independentisme eh, i això és el que explica eh, el moviment polític que es produeix a Catalunya en, en els darrers anys. Per tant, conflicte i crisi econòmica són els dos elements, els dos enquadraments eh, que trobem eh, de, forma, de forma preeminent en la majoria de, de mitjans. Uh, a la vegada també el que trobem és que la majoria de mitjans internacionals, si bé indiquen que allò que pretén fer el govern de la Generalitat de Catalunya, els partits polítics independentistes i, en aquest sentit, doncs, la ciutadania que es mobilitza és il·legal, a la vegada diuen que és legítim. Això són dos elements que, que trobem Uh, repetits, per tant, hi ha una combinació entre la necessitat d'estar de, de, atents o de seguir una legalitat, en aquest cas, marcada per, per les, les lleis espanyoles, però a la vegada es deixa molt clar que uh, que el voler votar, que aquesta defensa del dret a decidir, és legítima i que, per tant, també s'hi ha de donar alguna, alguna resposta. En aquest sentit, els diaris italians, els nord-americans, també els anglesos avalen molt aquesta tesi de que eh, la ciutadania de Catalunya s'ha de poder expressar les urnes i això és eh, molt menys defensat i, fins i tot és eh, d'una forma bastant hostil per, tal, per part de la premsa de la premsa d'Alemanya. Vèiem eh, abans que les fonts eh, de fet això ja ho hem dit una mica per tant aniré una mica de pressa que els experts sobretot diguem-ne, professors universitaris són les principals fonts que utilitzen els corresponsals eh, internacionals per informar. Eh, I després també eh, s'utilitzen molt testimonis de les, eh, en les cròniques de mitjans de comunicació, especialment eh, de quatre mitjans de comunicació, especialment dos, que són El Mundo i El País, i eh, en tercer lloc eh, surt la vanguardia i alguna vegada, alguna vegada eh en una posició més o menys eh empatada l'ABC i el Periódico de Catalunya. De manera que eh aquesta seria, eh aquestes serien les fonts que que més s'utilitzen i una tercera en una tercera posició eh es dona molt molt molta veu, sobretot per part dels rotatius alemanys, d'aquells més preocupats per l'economia, a especialistes en economia, que no necessàriament són professors universitaris. Eh? Se'ls presenta com a especialistes en economia i moltes vegades eh, són eh, persones que treballen en, eh, diguéssim, empreses de, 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 qualificació, eh? de qualificació. Per tant, eh, bé, són presentats com a especialistes en economia, però no, no entrarien dintre del, del que seria aquesta categoria que hem fet de professors universitaris. La majoria de corresponsals també eh, el que podríem dir és que, eh, això sobretot surt en les entrevistes, doncs que consideren l'atenció dedicada al procés català eh, com a més intensa si hi ha més conflicte entre Catalunya i Espanya. És a dir, intensifiquen aquesta cobertura en funció del conflicte. Això que pot semblar una evidència, eh, eh, creiem que és important també perquè d'alguna manera això fa que eh, des de les dues parts hi hagi probablement aquesta paraula sonarà com molt grandiloquent, però hm, Eh, crec que és important, com una certa pressió ambiental. No? Hi ha una certa pressió cap als corresponsals per intentar posicionar el seu relat. Val? Sí, bàsicament és el, el que estava explicant en Carles, que eh, en aquesta entrevista que s'han fet els corresponsals, ells mateixos expliquen que els dos governs, en el català com l'espanyol, intenten posicionar el seu missatge. Eh, en general es considera com una situació de normalitat, eh? no, no, es considera, no és un element que es vegi com a negatius, sinó que, que, bé, que, que reconeix aquesta tasca eh, dels, dels dos governs eh, per tal d'explicar-se, de, per tal de fer arribar aquest relat doncs, en, els, eh, en els corresponsals internacionals, una mica en la línia que se que se'ns explicava, explicava abans. Um, també ho, avançàvem abans, eh? ho explicàvem, que que això, En aquest enquadrament de, de, de conflicte que, que s'utilitza per explicar allò que ha succeït a Catalunya aquests darrers anys, eh, trobem que els, els actors eh, que surten eh, més rellevants, els que tenen més presència, són eh, els catalans i Catalunya, els col·lectius independentistes, el president de la Generalitat, Artur Mas, i finalment el govern d'Espanya. De, és cert que trobem també, i això és molt propi dels mitjans de comunicació, una necessitat d'homogeneitzar els discursos eh, o els actors perdó, a banda i banda. Per tant, eh, en aquest enquadrament de conflicte eh, vindria a ser que hi ha una oposició eh, que es presenta com a gairebé unànime a Espanya pel que fa a quin tracte o el, el, el què s'ha de fer davant d'allò que està succeint a Catalunya, i el mateix passa amb el cas català. Des de Catalunya, o la mirada que es té de premsa internacional cap allò que succeeix a Catalunya, tant perquè, evidentment, el govern de la Generalitat és qui ho impulsa, com també perquè les grans manifestacions al carrer doncs, donen suport a aquestes, a aquestes polítiques, també hi ha aquesta mirada eh, bastant transversal o bastant eh, homogènia de sobre, sobre quin és el, um, quina és el, el, la, la mirada, la posició dominant que hi ha a, uh, en aquest cas a, a Catalunya. Um, com dèiem abans, o com explicàvem, uh, aquí trobem que, són, que, que, tenim diversos conflictes que, que se sobreposen o que actuen entre si, per una banda, els actors independentistes més el president de la Generalitat, per una banda, contra el govern espanyol i Mariano Rajoy, això se situa en aquest àmbit de conflicte. Um, a, la, a la vegada també, la majoria de mitjans internacionals el que destaquen és el, una, una posició de responsabilitat que sobretot centralitzen en les dues figures dels dos líders polítics, eh, Mariano Rajoy i Artur Mas, i en aquest sentit també se situa la Unió Europea en un paper de roda mediador eh, que de fet no acaba d'exercir, de, sí. però sí que els mitjans internacionals situen la Unió Europea com aquella institució que el que ha de fer és mediar en, en aquest conflicte. Aquesta posició és bastant unànima en la majoria de mitjans, eh, menys els mitjans alemanys, que clarament indiquen que la Unió Europea no només no ha de posicionar-se eh, en aquest rol de mediador, sinó que s'hi ha de prendre algun punt de partida, alguna posició, ha de ser clarament contrària a allò que està succeint a, a Catalunya o les reivindicacions que està fent el, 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 poble, el poble català o en tot cas les institucions catalanes i una majoria de, de la ciutadania mobilitzada. Um, I això té molt a veure amb aquesta altra conclusió que és les repercussions econòmiques que es considera que pot tenir tant a Espanya com també a Europa... A una, una possible independència de Catalunya que és vista com una amenaça econòmica i política per la Unió Europea, com una inestabilitat, com un fet que pot provocar una inestabilitat en els mercats, i també, clarament, com un mal de cap, tot el procés polític es veu com un mal de cap, tant per l'estat espanyol com per, la, com per la Unió Europea. Aquesta és una mica la, la la mirada general que tenen els mitjans de comunicació. Per tant, Um, si bé és cert que el, la idea de que el procés polític català um, és una qüestió bàsicament moguda per una, per una situació de crisi econòmica, això es veu més al principi i va desapareixent, um, sí que les conseqüències que pot tenir la situació econòmica, ai, perdó, les conseqüències que pot tenir el procés polític uh, per a Espanya i per a Europa des d'un punt de vista econòmic, és el que es, en aquest sentit doncs, és vist de forma negativa per la majoria de, de mitjans eh, internacionals. Deixeu-me dir aquí també que fins i tot en algun mitjà internacional, eh, abans no, no ho hem explicat, i això va desapareixent molt, però sí com el factor econòmic és molt important, en algun cas la qüestió etnicista, com apuntava abans Albert Royo, també apareix, de forma molt concreta en, i, a més a més, gens generalitzada però sí que és cert que el factor ètnic eh, doncs, també és present en, en alguna crònica, sobretot entre el 2010 i el 2012, i després aquest factor desapareix completament. Eh, també dic que el, la majoria de, de rotatius identifiquen el president de la Generalitat, Artur Mas, com el, com el que seria el responsable d'aquesta dissonància entre Espanya i Catalunya i, sobretot, això ho hem dit abans, ho deia abans el Marcel, incideixen molt en la idea de, que és un oportunista, sobretot els tres primers anys, des del 2010 fins al 2013, és un oportunista eh, perquè, eh, bàsicament, intenta eh, diguéssim, Tapar les seves, podríem dir carències polítiques les assenyalen molt concretament, eh? sobretot en l'àmbit econòmic, no? per al tema de les retallades, etc etc, amb la eh, proposta eh, sobiranista. Aquesta idea va prenent eh, forma els tres primers anys i a mesura que va passant el temps eh, aquesta, aquesta idea, aquesta dissonància eh, és menys present en els rotatius internacionals, sobretot el 2014 i el 2015. Però, eh, si m'ho permeteu, per dir-ho d'alguna manera, eh, que ens entenguem tots, eh, no se'n fien. Eh? Entre, entre moltes cometes diríem que no se'n fien de l'aposta sobiranista que fa l'expresident de, de la Generalitat, Artur Mas. Eh, una de les idees també interessants de, de l'estudi, i anem acabant, eh, és que els diaris britànics eh, legitimen els seus representants polítics perquè també consideren eh, bona la proposta de, de consens en el procés independentista escocès. És a dir, d'alguna manera, en algunes de les cròniques dels diaris eh, eh, britànics, Uh, el que es veu especialment és que uh, uh, volen fer aquest efecte mirall, no? De dir, veieu com nosaltres sí que ho sabem fer i uh, uh, la proposta és una proposta negociada, és el que s'hauria de fer en el cas català. És a dir, això lliga amb el que abans comentava el Marcel d'aquesta aposta d'alguns països, sobretot nord-americans, anglesos, també italians i francesos, de dir, això és un procés que s'ha d'acabar democràticament votant que la gent ho decideixi i, diguéssim, els britànics ens marquen el camí, no? Ens diuen, mireu, nosaltres ho hem, hem, hem resolt d'aquesta manera. De fet, això és l'última de les conclusions que volíem presentar, que és que el, aquest contenciós entre, entre Espanya i Catalunya, tal com el presenta els mitjans internacionals, es veu com un conflicte sense solució, on no hi ha cap voluntat de diàleg per part de les dues parts enfrontades, en aquest cas per part dels actors, com dèiem abans, govern espanyol, govern de Generalitat, Artur Mas, eh, Mariano Rajoy, eh, un conflicte en el qual es veu de forma legítima, com dèiem abans, que els, la ciutadania de Catalunya es pugui expressar i, per tant, pugui, eh, pugui votar en un, en un referèndum, Um, i on també de forma majoritària es coincideix amb la mala estratègia del govern del Partit Popular i de Mariano Rajoy, que acusen en general de ser un govern i un president de l'estat espanyol uh, intransigent i així com deia ara que la ciutadania a Catalunya se la veu legitimada, um, malgrat que no sigui, malgrat que també remarque, com deia abans, eh, que no sigui legal el fet de poder votar, en canvi a Mariano, a Mariano Rajoy en general se li, se, se li dona una manca de legitimitat Uh, per poder uh, pilotar aquest conflicte per la seva no voluntat de diàleg amb el govern de la Generalitat i, en aquest cas, doncs amb, el, amb la seva contrapart, amb, amb Artur Mas. Aquestes són les principals conclusions que, que surten d'aquest estudi. Com explicava en Carles, són conclusions que, per una banda, segurament demostren, uh, com explicava el Berroyo, a partir del 2012 es nota... Uh, bastant, uh, en algunes d'aquestes cròniques, un canvi de la posició respecte als primers anys. Per tant, es, es nota aquest exercici de diplomàcia uh, civil que fa el govern de la Generalitat de Catalunya i les institucions catalanes, um, tot i que a la vegada hi ha una imatge, en aquest sentit, doncs, de, tant del govern català com sobretot d'Artur Mas, que no acaba d'adequar-se a allò que uh, segurament doncs, des de la diplomàcia catalana ens es volia transmetre, que es va corregint al llarg del temps, Um, però sí que el que no s'acaba de, de veure en cap cas és aquest plantejament que és des de la ciutadania o des de les mobilitzacions del carrer on s'impulsa tot aquest procés polític. No? La mirada internacional, doncs aquesta, aquesta visió no la, no la recull d'aquesta manera. En canvi, sí que recull aquesta legitimitat de la ciutadania doncs, de poder votar, però um, que no lliga amb una, amb una legalitat que des de la majoria de mitjans internacionals també es considera que és important doncs, de, de mantenir i en alguns casos, malgrat aquesta mirada que ara ho deia final sobre Mariano Rajoy, també alguns mitjans en destaquen la seva coherència en la defensa d'un doncs, de, ordre constitucional que en aquest cas doncs, no permet eh, exercir el dret, a, el dret a vot a través d'un referèndum, a no ser que sigui acordat amb, eh, entre les parts. Bé, i tot això, com podeu veure, això continua. De fet, nosaltres eh, vam eh, fer aquest estudi des del 2010 fins al 2015, però el 2016 i el 2017 eh, creiem que hauria de continuar. De fet, és probable que així sigui, si acabem d'aconseguir eh, convenis i, i, i diners, que és bàsicament el que es necessita per fer, per fer una recerca d'aquest tipus. Uh, creiem que d'alguna manera els esdeveniments que, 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 que hi ha, diguéssim, uh, que, que estan succeint, uh, cada dia ens donen exemples de com la premsa internacional d'alguna manera tracta aquest procés i que uh, seria convenient que es continuï estudiant. Uh, insisteixo, ja no només des d'aquesta perspectiva o no, no només des de la uh, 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 voluntat de que sigui Uh, un element per poder conèixer què passa amb el procés català, sinó que creiem que té uh, molt de sentit pel que dèiem abans, amb aquesta idea de l'Observatori de Mitjans. No? Creiem que uh, uh, Catalunya hauria de tenir alguna manera de, de conèixer, de, de, de poder saber, uh, de tenir gairebé un termòmetre no? de com la premsa internacional doncs, tracta eh, el tema del turisme a la ciutat de Barcelona, no? que és un, un tema que avui eh, tenim, eh, eh, s'està discutint molt, no? és un tema que tenim a l'esfera pública i que, a més a més, eh, genera un gran debat i hauríem de saber què està passant, perquè crec que eh, aquesta idea, eh, aquest coneixement, no? ens permetria en un futur o en un present, depèn, eh, poder prendre decisions i poder planificar polítiques públiques d'una manera, com a mínim pot ser un element més o un uh, indicador més per prendre decisions a l'hora de, de planificar polítiques públiques. De manera que uh, nosaltres intentarem això allargar el, el 16 i el 17 aquest, uh, aquest estudi si finalment aconseguim els diners i creiem que aquest observatori de, de mitjans uh, podria ser en un futur, no sé si hi trobarem la manera, no, Marcel, de de poder, eh, eh tenir una una radiografia més àmplia, no només del del tema sociopolític, sinó també, insisteixo, temes culturals, de temes eh eh econòmics, eh etc, etc. De manera que l'interès, l'interès per part nostra hi és, creiem que també ha de ser d'interès per, per l'àmbit de, de la diplomàcia pública, no només del diplomat, entenc jo que també podria ser, per què no, d'interès de la diplomàcia espanyola, i d'alguna manera la idea d'intentar buscar aquesta, aquesta mena de sinergies publico, fins i tot publico-privades no? per, per, per tirar endavant aquesta, aquesta mena d'estudis Uh, nosaltres, nosaltres la tenim, no sé si, si l'acabarem de trobar. Jo voldria acabar només amb, una, amb, amb, amb un conjunt d'agraïments a totes les persones que han fet possible uh, diguéssim, aquest estudi. Sí. Uh, però abans de les persones que, que abans hi eren, també voldria agrair eh, molt especialment eh, una persona que ens ha hagut d'aguantar durant tot aquest temps, que és la Ana Maria Haile, de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, que no l'hem citat abans i que crec que eh, ens ha hagut de, diguéssim, eh, des del primer moment, eh, ajudar a entendre tot el procés administratiu Uh, i tot el procés de, de com fer despesa, de com uh, podíem encabir aquest projecte en el, en el que serien les normes que són molt estrictes de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern de i bueno, uh, agrair-li a ella la paciència que ha arribat a tenir dels uh, centenars o desenes de correus electrònics i desenes de trucades que ha rebut per part meva o per part d'altres membres uh, de l'equip. Bé, eh, això és tot. Si ens voleu fer preguntes, estem oberts a que, a que ens les feu i, i estarem encantats de respondre-les. El legitimen, per dir-ho d'alguna manera, però li veuen aquesta vessant de fora de la legalitat. No sé si més una cosa que l'altra, o, o tan legítim com il·legal. No sé quin, si podríem establir una mena de... Si ho poséssim a la balança. I la segona pregunta, ja sé que no ha format part del vostre estudi, però mm, no sé si podeu tenir una intuïció de quin posicionament pot haver-hi respecte al referèndum de l'1 d'octubre. Eh, normalment, com explicàveu, no? moltes vegades des d'aquí s'ha intentat agafar... O la premsa internacional es fa ressò de la diada o es fa ressò de... No sé si ara potser eh, tindran un posicionament més contrari al referèndum de l'1 d'octubre i eh, des d'aquí es deixarà d'agafar de, de aquest portaveu internacional. Sobre la primera qüestió plantejada... Um... De fet, el que fa, el que hi ha és un equilibri, eh? no sé en Carles si ho veu igual, eh? però és un equilibri entre, per una banda, identificar que allò que es demana eh, és il·legal, però que a la vegada és legítim eh, fer-ho i en alguns casos també exercir-ho. Això també, també dependrà de, de, cadascun, de, de, de cada mitjà. Però la, en aquest sentit, la, la principal idea defensada és aquesta, que és il·legal però és legítim. A partir d'aquí, eh, el que reclama sempre és el, aquesta ansiedat de diàleg que no, que no es veu, que no es troba, eh, i que, per tant, doncs, eh, fa molt difícil que es pugui arribar a aquesta voluntat per part de, de la posició de la majoria de mitjans internacionals, que, que, això, que es pugui arribar a un referèndum que sigui, que sigui acordat. Per tant, la idea seria que hi ha un aval cap a aquesta voluntat de la majoria de la ciutadania de Catalunya per poder votar, però que eh, el que és eh, òptim és que això es desenvolupi en un marc de diàleg i en un marc de, de legalitat. La majoria de, de, de cròniques, diguéssim, sobretot d'opinió, Uh, diuen que l'única manera és aquesta que deia el, el Marcel, no? uh, que hi hagi un acord i sobretot surt molt, uh, constantment surt la idea aquesta del, del referèndum. És a dir, que només votant es pot solucionar això. És a dir, que hi ha la, aquesta legitimitat uh, és fonamentalment cap al, el, el que en podríem dir el referèndum o, o, o com vulguem posar-li el nom, eh? però en tot cas que sigui uh, el, el, uh, això, un, un, un element de uh, decisió democràtica dels catalans. Uh, aquesta és una idea que és, que és recurrent. Eh? Hi ha diaris, també Generalitat sempre és dolent, eh? hi ha diaris que més i diaris que menys. Per exemple, quan parlàvem del frame d'aquest marc que donen els, els uh, el, el, tema econòmic, doncs els alemanys amb això són molt persistents. Eh? El frame econòmic per a ells és molt important. En canvi, els anglosaxons posen molt més, eh, eh, molt més el, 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 el focus en l'aspecte, diguéssim, del de, eh, referèndum o de la decisió eh, que sigui de, deliberativa per part de la ciutadania. I la segona pregunta del referèndum del, de l'1 d'octubre... De Uh, com que estem en un àmbit acadèmic, uh, això de, de fer uh, conjectures uh, és, és difícil i, per tant, no sé si el Marcel s'atrevirà més que jo, uh, però diria que ens movem més o menys en aquesta línia, perquè si bé és cert que no fem una anàlisi sistemàtica de, de com, com hem fet amb l'estudi, Sí que quan em recerca quan tens una malaltia diguéssim en aquest cas la nostra és estudiar una mica la premsa internacional i així eh, doncs aquesta malaltia fa que vagis mirant diaris i que et vagis interessant perquè diu la premsa internacional en aquest cas sobre això que hem estudiat no? i estem veient de fet aquesta setmana mateix hem tingut l'exemple de l'editorial del New York Times que ens deixa clar no una mica la postura d'aquest rotatiu, però també la reafirma aquesta idea que estàvem, eh, que, que anunciàvem fa una estona no, de la legitimitat d'acabar aquest contenciós amb una, amb una consulta democràtica que sigui un referèndum o que sigui un referèndum, vaja, bàsicament. Sí, endavant. Uh, les, la següent pregunta, eh, de les conclusions que heu, que heu exposat eh, de, de l'anàlisi de les publicacions o dels articles o de les notícies que es publiquen a diaris, doncs, els diaris que heu comentat, aquestes conclusions generals són extrapolables a la visió que tenen els corresponsals dels diaris estrangers aquí a Catalunya. És a dir, jo he vist que en el, projecte de recerca també us heu entrevistat amb corresponsals de, de diaris estrangers o de premsa estrangera aquí a Catalunya. La meva pregunta és, eh, el fet que estiguin, és a dir, aquesta situació de proximitat eh, geogràfica o de proximitat en el, en el conflicte o en el procés polític que es viu, fa que la seva visió sigui diferent o les conclusions podríem dir és que heu dit a vegades doncs, que es veu vegades, és, del president Artur Mas o el vessant econòmic, etc etc, el de la crisi, etc etc. És el mateix o hem de fer alguna modulació respecte d'aquests corresponsals que són més, més, procés, més propers al procés polític? Um, a veure, és... Um... És complicat respondre pel següent, ara, ara, ara ho intentaré contextualitzar-ho. Eh, els corresponsals eh, dels mitjans estrangers eh, viuen fonamentalment a Madrid, val? Eh, en, la seva, en la seva majoria. Això els fa que siguin pròxims eh, al cas català, però no tant, diguéssim, perquè viuen molt eh, de... Eh, amb, amb moltes fonts, diem-ne, d'una de les dues parts en conflicte. No? És a dir, el govern, eh, diguéssim, de l'Estat eh, el tenen molt més proper que el govern de la Generalitat. També és cert que el govern de la Generalitat, segons expliquen ells, fa una polit... ha fet en el passat, sobretot, ara no, no ho sabem tant perquè aquests últims anys ja hem dit que no hem estudiat i els vam entrevistar eh, el 2014-15, Uh, va fer una política molt proactiva per, per intentar explicar-se. I, per tant, sí que és veritat que aquesta proximitat que teòricament, uh, fins i tot nosaltres plantejàvem en les hipòtesis, és a dir, hi hauria una mirada molt, diguéssim, propera al que passa a Espanya, uh, com que són, uh, en la seva majoria, molt bons professionals, doncs el que fan és uh, un acostament a les dues parts i jo diria... Oh, no sé si podríem dir-ho d'aquesta manera, amb aquesta una separació tan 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 contundent, però jo diria que són força eh, equànims no? en, el, en el tractament, diguéssim, en el que serien les peces informatives. Una altra cosa és en l'anàlisi i en l'opinió, que no només la fan aquests corresponsals, sinó també la fan doncs, editorialistes, eh, altres persones, diguéssim, que estan entorn de, del, del, del rotatiu i que coneixen molt bé el cas català o Espanya en general. Aleshores, eh, aquí sí que la cosa canvia una mica. Més preguntes? Hola, hi ha una decisió que deu haver estat difícil, suposo, que és la selecció dels diaris del Regne Unit. Sí. perquè de seguida crida l'atenció a una, una absència. Eh, vosaltres heu explicat el criteri que heu seguit i d'acord amb el criteri que heu seguit s'entén la selecció que heu fet. Però amb aquesta decisió deixeu sempre en peu la necessitat que algú ho pregunti. Eh, no podíeu haver fet una excepció seria una. Això és a posteriori eh? per tant no té cap importància no però esclar el diari que queda fora és probablement un dels diaris que ha seguit d'una manera més intensa, més qualitativa, més interessant tots aquests anys. No? Aleshores, eh, no sé si heu considerat, suposo que sí, i eh, estaria bé que ho expliquéssiu, el que s'hi si, pot haver perdut amb l'absència d'aquest diari, si és que s'hi pot haver perdut alguna cosa, no? o si heu fet fins i tot la hipòtesi o l'exploració de pensar que tot i... Tot i excluent-lo, exclue eh, els resultats no serien massa diferents. Uh, no ho he impactat, eh? però m'agrada que em facis aquesta pregunta. Well, he dit el nom del diari i no l'he dit, al final no, no l'he dit. El Times, és, no? és el Financial Times, eh? Sí, sí. Uh, hi, ha un, hi ha un problema que és que que és que, uh, que és bàsicament és, és molt prosaic és un tema de finançament. Uh, inicialment, uh, i, i, això és molt important, jo crec que a vegades uh, sembla que, que fer estudis d'aquests, uh, i tu ja ho saps molt bé, uh, sigui una, una cosa de cridar quatre persones i... Però, clar, la gent, al seu temps, uh, normalment no el dedica a estudiar diaris estrangers i, aleshores, el que hem volgut fer és pagar tothom i intentar fer-ho bé o al mínim, o el màxim de bé possible. Aleshores, això ens ha portat a fer retallades i una d'elles ha estat que de tots els països analitzàvem tres diaris, eh, del Regne Unit eh, analitzàvem el Financial Times, i, i vam haver de passar a dos. I també, com he dit abans, d'alguns països eh, la traducció se'ns disparava i com que vam rebre la, la, el finançament ex equo se'ns va, se va reduir el 50% i aleshores vam pactar amb l'Institut d'Estudis de l'Autogovern doncs que clar, la feina no, no, no la reduiríem al 50% perquè si no, no, hauria tingut sentit, però sí que vam treure ben bé un 30% de, del que nosaltres havíem dit que faríem, que seria, per exemple, analitzar, que jo crec que seria molt interessant també saber què diuen els diaris japonesos o xinesos sobre, sobre, aquest, sobre aquest tema. No? I uh, l'altra part és aquesta, no? doncs que hi va haver alguns diaris significatius que no els vam poder eh, uh, no els vam poder analitzar per bé que, que, que és veritat que seria molt interessant conèixer-ho no m'atreviria a dir que, que canviés molt la, la, els resultats eh? les conclusions no m'atreviria a dir que, fos, que, que, tinguessin un gran canvi però sí que és veritat que uh, aquest eh, uh, uh, diguéssim aquest marc econòmic el Financial Times ens hagués ajudat molt més a, a, a conèixer i si, si realment és així de fet, hem tingut la perspectiva dels dos uh, diaris uh, alemanys que sobretot han posat l'èmfasi en això, segurament el que ens hem deixat del Regne Unit també ho hauria fet. No sé si vols afegir alguna cosa del 2012. Uh, sí que vam analitzar The Times. Sí, I vam fer The Times i The Guardian precisament. I... No, Lefty no. Vam fer The Times. Lefty, Pues en, en Castle cas del Times, que pertenen al, al mateix grup, és la meitat de la informació que produïa The Guardian. O sigui... Malgrat que estàs demanant pel Lefty, Jaume, el, el, The Times, que podia ser una altra alternativa, sí. ens va demostrar que produïa la meitat de la informació de, de, de The Guardian. Jo us volia fer una pregunta de tipus respecte als resultats que probablement a la tarda amb els corresponsals pugui tenir un altre un complement de resposta i és que clar, vosaltres heu analitzat moments d'importància periodística intrínseca unes eleccions unes diades no són eh, informativament eh, obvis llavors heu pogut no sé si amb aquestes retallades que esteu dient s'ha pogut fer, si en els interregnes entre aquests esdeveniments heu pogut fer alguna cata, alguna prova de dir el tema aquest del procés, aquesta transició catalana que dieu, eh, desapareix i només apareix quan hi ha una, eh, quan són intrínsecament informatius o també va sent present, perquè això si no, si podeu continuar la recerca, treueu finançament, potser seria interessant veure la presència s'ho morta en els dies de cada dia, en les èpoques normals. Teniu algun indici d'això? A més del que ens puguin dir a la tarda els corresponsals, no? De, de veure si ells, quan proposen temes, els hi accepten o no els seus diaris. Sí, uh, sí, uh, realment és molt important això que dius, Joan, perquè vam fer-ho. Vam fer-ho fer inicialment, el que vam fer va ser recollir tota la mostra uh, a partir d'una uh, cerca de paraules claus, i ens va donar eh una mostra no molt més significativa de la que hem fet. És a dir, gairebé eh és insignificant, podríem dir, eh, aquest període d'interregnes que tu que tu deies. És a dir, eh desapareix del mapa per entendre'ns el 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 cas català, eh eh fora d'aquests eh eh dies que nosaltres hem analitzat específicament, la resposta és no. Però la seva presència és molt rellevant la resposta també és no. És a dir, hi ha molt poca, eh, podríem dir, molt poques informacions, sobretot són opinions, sobretot són opinions o anàlisis, eh, durant els períodes que no hem analitzat. De manera que eh, no, no, no és rellevant per la recerca, però sí que és interessant eh, conèixer-ho i probablement, de fet, en l'informe, en, en la recerca completa ho diem, que no, no és... És interessant d'analitzar-ho per saber-ho, perdó, és, és interessant de quantificar-ho, no tant d'analitzar-ho perquè no ens canviaria eh, massa les conclusions de l'estudi. Per això que dic, eh, perquè quantitativament és molt poc rellevant. No hi ha més qüestions? No? Bé, si us sembla, eh, fem un, fem un... Estava previst que, que féssim una pausa ara. Tenim, em sembla, una mica de... A més a més anem molt puntuals, eh? Són dos quarts de dotze i a dos quarts de dotze vam decidir que faríem el coffee break. El, el fem ara i a eh, les dotze tindrem la conferència del Hacker Journal que, que eh, eh, porta per nom eh, Catalunya sin front Caledònia, Catalunya a la, a la premsa escocesa, i que eh, d'alguna manera crec que serà un... creiem que serà una bona una bona manera també de, de, millar, de nos no? aquella idea que, que parlàvem abans de com la premsa eh, britànica també ha tractat el cas català. Eh, crec que el Hugh ens, ens donarà eh, moltes eh, pistes d'aquesta idea. Eh, per tant, si us sembla, continuem xerrant mentre fem el cafè i així reposem una mica de tanta xerrera. Gràcies.